Bon dia des d'Alaska. Aquest és el meu company i guia, el Marc Toralles. Aterrem aquí al glaciar, al Parc Nacional del Denali, que és la muntanya que intentarem pujar. Així que amb tot el pes carregat aquí al trineu, comencem l'ascensió. Arribem al camí. Aquest és... Després de 9 quilòmetres arrossegant el trineu i seguim fins al camp 2. Al camp 2 hem fet 1.120 de desnivell i 15 quilòmetres i mig. Estem al camp 3. Que com ho veus això? Això és la Rambla, eh? Brutal. Fem un porteig cap al camp 4 del trineu. Ara hem pillat tota la cua. Tenim el Marc fent un exteriorazo. Adelantada en tota regla. Vaya machacada. Aquest és el camp 4. He pujat la meitat del pes i ara l'enterrem per aquí. I aquí es queda. I això serà a casa nostra. Hello. Hi, how are you? Good, how are you? Hem tornat al camp 3, que ha crescut, que fa por. Ens movem cap al camp 4. Ara sí, ja amb tot. Molt bé. Anem a arribar al camp 4. Horrible. Jo crec que han estat els dos dies i el més pes he portat a la meva vida. Ja estem aquí, tot el pes aquí.